Amb aquest nou pla d'usos haurem d'evitar que proliferi la concentració de locals d'oci nocturn en determinades zones, sobretot basant-nos, haurem d'estudiar també quina és la qualitat dels carrers i dels edificis on s'implanten determinades activitats, que haurem d'estudiar també la implantació de noves zones acústiques de regulació especial i a tenir en compte també la vulnerabilitat de la població on s'ubiquen activitats d'oci nocturn. És a dir, si tenim més nens, hauríem d'evitar tenir concentració de locals dedicats a l'oci nocturn. Comença una prova pilot al carrer Escudellers, que és un dels carrers més afectats pel soroll, que consisteix en el canvi dels horaris de la recollida de neteja, dels camions de la neteja, per evitar distorbar el descans dels veïns.